Hola, bon dia, soc l'Enric Larreula. He escrit molts llibres i ara us en presentaré un que vaig escriure ja fa molt de temps per a nens i nenes. És aquest d'aquí. Brillant. Són uns nens que a la sortida de l'escola es troben un gos i el volen portar a casa. I, esclar, a casa no pot ser, no hi cap, les pares no volen. I llavors els nens el cuiden, el protegeixen, i una mica la idea del llibre és fer veure com quan estimes una cosa, quan la vols protegir, quan la vols defensar, creixes, et fas més gran, aprens moltes coses, t'espaviles. Una mica la idea és aquesta, que els nens amb aquest gos s'espavilen, creixen i es fan molt més grans del que hauria estat si no haguessin tingut una cosa que defensar, que protegir, que estimar. Aquest és el missatge i aquest és el tema. I d'un gos perquè a mi m'agraden moltíssim. Vinga, que vagi bé.